Tu per què et presentes? Doncs mira, jo em presente sobretot per responsabilitat. Jo comenci com saps en tot això, era molt joveneta i així en el nostre poble tenim la sort de tindre a Baldo, i Baldo era el portaveu. Jo havia anat de sempre en la candidatura, en el lloc on m'havien dit que anara, i el Baldo, haver-se'n d'anar allà, algú havia d'assumir aquest paper de ser el portaveu i ser el cap, en este cas la cap de Compromís en Sueca. I me costava pegar el pas perquè jo soc mestra i a més soc una mestra de les de vocació també. A banda de formació, de vocació, jo disfrute moltíssim en els nanos, treballo així al costat, treballo en el Perelló, tinc la plaça allí i me costava una miqueta, però al final jo trobo que has de ser responsable. I quan la gent te para pel carrer i te diu, bueno, com ara no està Baldo, seràs tu, no? Doncs al final has de ser responsable i jo crec que puc fer-ho bé. A banda, sobretot és això, tinc il·lusió, tinc força, tinc energia, soc dona i en este poble no hi ha hagut mai una dona que fos alcaldessa i tinc un equipasso de gent al meu costat que jo crec que podem aconseguir fer les coses de mel.